porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. La cotorra dels avis. Avui la Pepa va a veure els avis. Hola, àvia! Hola, avi! Hola, àvia! Hola, avi! Cada dia esteu més bufons. Entreu, entreu, que tenim una sorpresa. Ah, sí? Què és? Un animalet nou. A veure si endevineu què és. Dinosaure? No, no és un dinosaure, no. Entreu que la veureu. L'animal de companyia dels avis de la Pepa és una cotorra. Pepa, Jordi, us presento la nostra cotorra. Es diu Paula. Paula Bufoneta. Paula, bufoneta! Oh! Sóc una cotorra molt llesta. Sóc una cotorra molt llesta! Mare, com és que la Paula repeteix tot el que diu l'àvia? Ho fan totes les cotorres. Ara ho veuràs. Hola, Paula. Hola, Paula! Ets una cotorra molt bonica. Ets una cotorra molt bonica! Au, vinga, som-hi. És hora de berenar. Pepa, Jordi, va, veniu, que hi ha pastís de xocolata. Ja venim, àvia! A la Pepa i en Jordi els agrada molt el pastís de xocolata, però avui se'l mengen molt de pressa perquè tenen moltes ganes d'anar a jugar amb la Paula. Ja estic! Caram, sí que teniu gana avui. Àvia! Ens podem aixecar de la taula? Volem anar a jugar amb la Paula. Voleu dir que us heu acabat tot el pastís? Molt bé, doncs aneu. Visca! Vinga, digue-li alguna coseta. En Jordi té una mica de vergonya. Hola! Hola! La Pepa i en Jordi s'ho passen molt bé jugant amb la Paula. Hola, em dic Pepa. Hola, em dic Pepa. Ara tu, digues alguna cosa. La Pepa i en Jordi fan veure que són cotorres. Sóc una cotorra. La Pepa està pensant a veure què més li pot dir a la Paula. Sóc una cotorra molt cridanera. Sóc una cotorra molt cridanera. Pepa, Jordi, ja hi heu jugat amb la Paula? Sí, i tant. I oi que és una cotorra molt dolça? Sí, i tant. Sóc una cotorra molt llesta. Sóc una cotorra molt cridanera. Sóc una cotorra molt cridanera. Oh! Déu meu senyor! Sóc la Pepa. Sóc la Pepa. Sóc